Rosegó el Rodamón és una història fantàstica i urbana. Rosegó és un gos negre i de carrer que un dia entra pel terrat al pis de Lluc, un home ben educat que acaba de perdre el seu gos. Entre ells s'estableix una intensa relació que va més enllà dels mons als que pertanyen. Una història que ens planteja temes com ara l'amistat, l'educació, la llibertat, el racisme, la integració social i la multiculturalitat.